Els pressupostos participatius són un instrument de participació directa de la ciutadania perquè els veïns i les veïnes de Sant Pere de Ribes puguin proposar i decidir projectes que contribueixin a millorar el municipi i la vida de les persones. Amb la finalitat d'avançar en l'assoliment dels reptes recollits en l'Agenda 2030, estan orientats a propostes relacionades amb els 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible. Amb una dotació econòmica total de 320.000 euros, hi ha establertes dues categories. La general, per a projectes socials, mediambientals, culturals, sostenibles, solidaris, de suport al comerç local o relacionats amb la lluita contra la bretxa digital, que tinguin per objecte combatre les desigualtats, donar suport a les persones més vulnerables i treballar per la igualtat d'oportunitats. Dotació 220.000 euros. Import màxim per proposta 70.000 euros. La de projectes educatius, per a obres i serveis. Dotació 100.000 euros. Import màxim per proposta 40.000 euros per a obres i millores i 20.000 euros per a projectes de serveis. Totes les iniciatives presentades han de complir amb alguns dels 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible, objectius globals per erradicar la pobresa, protegir el planeta i assegurar la prosperitat de tothom. Consulteu les bases, els terminis, el calendari i la informació general al web municipal www.santperederibes.cat o a l'ESOAC, Oficina d'Atenció Ciutadana. Treballem plegats per portar el municipi cap al 2030.